Hola a tots, jo sóc Lluís i Max. Avui és el dia de carnaval, però usaré amb això. O el guantelete infinit. En fin, costa difícil, pero se me pierde algo. ¿Transformar en Thanos? Som-hi. Bastant, no? Sóc el Thanos, el poderós de la història. Sortiré a fora i ara anirem cap a l'escola. Espero que t'agradi molt. Gracias. Molt xulo, Molt xulo, molt xulo. Molt xulo. ¿Qué puedo ver los alumnos que me disfrazan tan? A vegades que li agrada, algun coneix així i altres no, qui és Thanos. Molt bé. Espero que t'agradi molt pel dia de Carnaval. I, bueno, sempre a gent li agrada. Com tal. Jo aquí me passo tranquil·lament, perquè és el dia de Carnaval, a la tarda només. En fi, tant que li agrada així entre no. No, sobretot, estic calm. En fi, sé què te diu això. Sobretot, també hi ha que llegir els llibres. Per divertir també. Bueno, com que he passat una hora de dibuix i llegir llibres, també estaré una hora de fer informàtica. També estarà còmics o lectures. Me passo molt bé, aquesta escola. Dia de escola normal, Carnaval, Halloween, tots. Jo m'acostumbro millor. Estaré molt feliç.
Bueno, me'n vaig per casa i ara sí, disculpes. Algun dels fans meus me coneixen. Sí. Pot ser que sí. Bueno, jo debo descansar i ha sigut divertit. Bueno, com que hem passat molt bé, tornaré a la normalitat. Home. Bueno, ha sigut divertit. Espero que t'agradi molt el dia de Carnaval, però subscriuen i m'agrada i no oblideu el comentari. Que passi bé el dia Carnaval. Adeu!